El truc és no parar i trobar l'equilibri. Un equilibri que et permeti avançar. I l'objectiu? L'objectiu és sovint el viatge en si mateix, però l'arribada és el moment en què prens consciència de la dimensió de la gesta, de com ha estat de transformador el trajecte i de com, des d'aquest punt iniciàtic, comencen nous reptes i camins. Potser us preguntareu per què he triat la bicicleta. La bicicleta és aparentment senzilla, però revolucionària. S'adapta al teu ritme, sigui quin sigui. És versàtil i apta per tot tipus de rutes, camins i destinacions. La bicicleta ens porta a un barri d'una gran ciutat, on la Maria Berruezo ha convertit una experiència personal en una missió global. Maria. Hola, moltes gràcies. Enhorabona. Merci. Ets alumni? La Maria n'ha fet molts d'equilibris aquests últims anys. Ha ampliat la família, ha estudiat i s'ha llançat al món de l'emprenedoria. Com va néixer l'ACTAP? Doncs mira, l'ACTAP és una experiència personal. Jo, en el meu cas, soc mare, la vida em dona la volta del revés. Conec dins d'un grup de suport, conec a l'Alba Padró, que actualment és la meva sòcia, que és la persona que més en sap de lactància i aleshores, arrel de jo tenir una situació personal, que és que em van atropellar, vaig tenir una situació complicada en la que no podia lletar la meva filla, però l'Alba va estar allà, em va ajudar i, de fet, et diria que em vaig sentir culpable perquè jo tenia aquest acompanyament i era molt privilegiada i moltes dones no ho tenien, això. I li vaig proposar, li vaig dir, escolta, per què no posem el teu cervell en un mòbil i fem que tothom tingui accés a tu, per favor, no només jo? Hem superat ja el 1 milió d'usuàries al món. Sabem que que la gent fa servir l'ACTAP per prendre decisions. I tota aquesta feinada que portes fent tots aquests anys, com la concilies amb els teus fills? Tens 2 fills, no? Sí, de fet, a vegades hem parlat de que sense els fills hagués sigut més fàcil, sense els fills no hagués sortit el projecte, no? No pots triar, en realitat. I acabes fent malabars familiars, en realitat. No només és la parella, també ajuden els avis, ajuda molta gent. El màster de l'AUO que vaig fer de gestió del coneixement el vaig coordinar o intentar portar com vaig poder amb la meva anterior feina, que també vaig emprendre i vaig combinar les dues coses. I la veritat és que la flexibilitat de l'AUO em va facilitar portar-ho. De fet, és una cosa que tinc en ment de tornar a estudiar, que ja sí? ganes. Sí? Ara ja hi ha forat per poder-ho... No n'hi ha, però és que no n'hi hauria mai. La seva història ens recorda que els reptes personals poden ser l'espurna que encén les grans idees. Que la tecnologia i l'educació, quan s'apliquen amb empatia, són un motor que pot transformar vides. Continuem pedalant, incansables, amb les il·lusions renovades. N'hi ha que deuen pensar que ja no els toca, que val més aturar-se. D'altres, com en Joaquín, creuen que mai és tard. Va estudiar enginyeria informàtica, amb el millor expedient de la seva promoció. I ara, als 72 anys, treballa per empoderar les noves generacions. I ha encoratjat una nova generació d'estudiants a explorar les vocacions científiques, tecnològiques, en enginyeria i en matemàtiques i amb una perspectiva de gènere tan important en sectors com aquests. Quin consell li donaries a algú que creu que és massa gran per començar de nou? Massa gran no s'és mai, sempre que tinguis plans. Perquè tu t'hi vas posar en quin moment de la teva vida? Jo vaig complir, al complir 60 anys, Sí. por dues coses. Una, perquè volia saber si el que jo havia treballat sempre, que era informàtica, en la universitat s'explicava algo diferent o no. I l'altra era que pensava remotament que a l'acabar la carrera podria estar preparat per fer el projecte de STEAM for All, que és el que es va arrencar el 2019, que és anar a les escoles rurals donant un ajut als mestres de primària. Tenies molt clar de venir a un entorn rural, no? Què és el més enriquidor de fer-ho així en un entorn rural i no urbà? A l'entorn rural és perquè jo vinc d'un entorn rural, no? Jo vinc d'un poble totalment rural, no? I era com tornar a la infància, no? I a l'entorn rural el que té de maco és que a l'escola hi ha molt pocs alumnes. Són escoles de les 3 P, són escoles petites,
de poble, bueno, i sobretot públiques, perquè a mi m'encanta l'escola pública. I tens diferents projectes, no només... Tenim una cooperativa que dona cobertura al Moianès per fer el tema de la transició energètica. Llavors, entre les escoles i la cooperativa, és el que es diu l'activitat 360, no? Treballes amb nanos i col·labores amb gent gran. I després fem una cosa que per nosaltres és còmoda, que és que acompanyem els TDR. Gent jubilada, molt preparada, fan cotutorització de nanos que seleccionen un treball que potser en l'institut ningú li podria donar un suport. Quin és el projecte que t'estimes més de tots aquests que m'expliques? Bueno, el que més m'estimo és el de l'escola, per lo maco que són els nanos petits. Són brutales. Com en Joaquín, cada vegada som més les persones que aposten per emprendre nous camins, perquè mai és tard per continuar aprenent i per desafiar les convencions. I quan compartim el coneixement, millorem la vida de tota una comunitat. Siguem honestos, sovint costa avançar, i a vegades que l'impuls falla. Però tots els que som aquí avui hem tret forces d'on no n'hi havia i hem continuat pedalant, amb més energia encara. El nostre pròxim viatge ens porta a Barcelona, però podria ser perfectament Luxemburg, Belgrad o Praga. Per què? Perquè aquests són alguns dels indrets on treballa actualment la nostra pròxima protagonista. Ella és la Georgina i desprèn energia per tots els poros. Teniu curiositat per saber què fa la Georgina Matamoros? Potser acabaríem abans si us expliquéssim què no fa. Faig moltíssimes coses. Professionalment tinc una agència de màrqueting, però ho combino de tot, en viatjar, en un càrrec que tinc a una ONG a nivell internacional, en estudiar francès. Tu parles 8 idiomes, m'has dit. Sí. Jo crec que és perquè m'encanta parlar i no callo mai. Llavors m'agradaria parlar en tots els idiomes per poder parlar amb tothom i entendre'm. I dius que has viscut a diferents països, has fet estades llargues. Sí. Jo vaig fer una segona carrera a Alemanya, de fet vaig fer un doble grau i llavors vaig estar allí estudiant, treballant i tal. Quan ja estava cansada del fred d'Alemanya i de que no hi hagués vermutet al migdia els diumenges, vaig dir, me'n vaig a un lloc que sigui totalment diferent. I me'n vaig a Taiwan. Uau! I llavors a Taiwan vaig estar un any estudiant, que de fet estava estudiant el màster a la UOC. O sigui que al final les PEC les he fet des de Taipei, des de Tòquio, perquè quan estava allà viatjava i no sé de quants de països he fet PEC, però bueno. Jo tinc la seu de l'empresa al Delta de l'Ebre, tot i que també tinc una oficina a Lleida. Llavors, clar, tenim clients d'Argentina, del Japó, d'arreu d'Europa. Al final és este moviment constant i sí que sempre tinc el meu niu, la meva casa, la meva empresa, que sé que sempre puc tornar i tinc un escritori, però al final aquesta interconnexió en tot el món és algo que m'encanta de la meva feina i de la meva manera de viure. I què és el que, tantes coses que fas, què és el que et queda per fer encara? No ho sé, jo crec que al final també és una mica el dia a dia, el que la vida t'acaba portant i al final adaptar-te al que vingui i agafar tots els trens que et porta la vida i no deixar-los perdre. O sigui que anar a viure a Alemanya va ser una oportunitat. Vaig fer un intercanvi a Cambridge també, vaig fer un projecte per al govern de Finlàndia i també va ser... Són trens que passen i què dius? És que si no els agafo, què? Llavors crec que el pròxim tren encara no sé quin serà ni quin serà el destí que me portarà, però segur que pujaré. Segur que puges. La Georgina no acaba de sentir-se còmoda amb l'etiqueta de nòmada. Té molt clares les seves arrels, sempre amb una base local i la mirada posada al món sencer. Amb un batec enèrgic i ple de curiositat, no entén de limitacions. I amb cada nou pas desbloqueja una nova pantalla de la seva aventura. Aquestes són només 3 de les històries que tenen lloc quan tries el camí de la UOC. Siguis com siguis, triïs el camí que triïs, no deixis mai de pedalar. Nosaltres, a la UOC, sempre estarem disposats a acompanyar-te.